Fem que entri i que s'ho passi malament. Avui ve amb nosaltres el model instagramer Àlex Ricor. ¡Un fuerte aplaudimiento! Guapo! Tanqui la... Ah, mira, gràcies. Aquest home ha vist que m'estava morint i m'ha portat aigua. Mare meva, que malament ho estic passant. Despliegue de medios. Mira, que pagui Viladrau. Has flipat, no? Una entrada amb dues portes? Què tal? Apropa't al micro, Àlex, instagramer, però poc locutor t'estic veient, Sí, poc. Bueno, com estàs? Per Què? Molt bé, sí. Què et sembla l'estar amb gent més lletja que tu? Hòstia. Està acostumat, Com ho suposo, portes, ja a la sí? vida, no? Com portes No. això de plebe? No, home, no. Jo soc plebe, per això, també. Sí? Bueno, diu que és plebe, però va ser la imatge, ja diguem-ho ara, al minut 1, de Dolce Gabbana. Ara! Guapo! Sí. Aquest és el típic tio que et fot l'autoestima en l'aire perquè tu veus, arriba Cap d'Any, veus aquell traje que dius, ei, això m'ho compraré i la nit aquella seré brutal. I et queda com un I pet. dius, uf, em queda bufat. A Dolce Gabbana, els calçotets te'ls poses tu o te'ls posen? No, me'ls poso jo. Me'ls donen, però sí. Molt bé. Vale. Bueno, cal dir que, Home, si que no, l'Àlex el podeu utilitzats. trobar com a Àlex No, Record que te'ls posi a algú. Instagram. Exacte. Ets un influencer, un instagramer, i a part ets model, vull dir que vius això. Sí, podria dir I- més o menys. Sí, I su cara exacte. bonita. I què tal viure això? Et cuides? Vull dir, vas amb cuidado pel carrer, escolta? Si No, una però- baralla a la cara, no que soy modelo. O com va el rotllo? No, aviam, jo soc una persona molt tranquil·la. Sí, vale. Em barallo. No em barallo. No, això No està bé. baralles. Bueno, No. el Joan i l'Abraham entre ells sí. Sí. O sigui, això és un paper. Quan li tiren polles de vidre a la cara a la meva nòvia, que De plàstic buides. De plàstic buides. No, escolta, a mi em ve una pregunta que crec que tota l'audiència s'estarà fent. Quanta estona et quedes mirant al mirall? Quanta estona Tan estàs bo vas allà? dient, buah, Et mires? O sigui, et mires molt al mirall? soc preciós. En plan, buah, que bon Àlex, estàs. guapo. Si jo ja ho faig, i mira, soc fofisano, Però tu ho fas a veure si canvia, si tens alguna mutació. I dius, hòstia, jo em flipo molt, M'amago panxa, no sé què, dic, mira, aquest lateral. Tu, si jo no estic com tu, vull dir, tu estàs allà mitja hora, no? Aviam, pels matins, sí, ho he de dir. Quanta Cada estona? cop, no ho sé, 5 minutets almenys, abans d'anar a la dutxa. bueno. ho he Abans d'anar a la dutxa. Abans d'anar a la O dutxa, sigui, exacte. brut i tot vas dient, rotllo. Sí. Oh, me follo, És hoy que me lo fins i como tot todo. brut, hòstia puta. Avui les fotos quedaran fines filipines, no? I després durant el dia, doncs, amb Dirty la càmera. mode. Amb la càmera, Clar, vas mirant. Diu, clar. avui mira, a veure com estic, no? Sí, Sí? vaig mirant. I algun cop dius, hòstia, avui estic lleig o no? M'ha passat. I què què? tal? Sí. Com és el trauma? Hòstia, horrible. Ja. No és Avui veritat, m'he quedat sense feina. I escolta'm, és difícil ser guapo, què? Què has de fer per ser guapo? Estem basant l'entrevista, perdoneu, Sí, en sí. algú molt... Però és que mai he tingut un model davant, Clar, saps? és a dir- Vull preguntar-li coses que jo no visc. saps? Després anirem a coses superprofundes i tal, però anem a lo superficial. Clar. Costa ser guapo, sí o no? És difícil? No, aviam, les cremites estas... Ah, cremita! Ei, aprendrem. Ara. Modelo no se hace, Se nace. Sí, Ah, sí. vale. És un mix. Aloe vera també és típica aquesta? Sí, i pel cabell la queratina i Oh! aquestes Ah, coses amic. s'han de vigilar una I mica. què passa de vegades que com et fiquis molts productes al cabell t'acabes quedant calvo? Sí, cert, Com es- jo crec que em quedaré calvo. Oh, I a part no és l'únic que penso de les persones que estan aquí que s'està quedant calvo per productes. Jo crec Jo no em tiro productes, però jo sóc calvo per inèrcia genètica, saps? El que vull dir, el meu pare és calvo, el meu avi era calvo, La saps? naturalesa t'empeny. Sí. M'empenya aquest drama, però bueno. No, però la queratina és perquè el cabell no et quedi crespat, no? Sí, però quan està brut també, amb tots els tipus de productes, doncs queda com molt brut i amb la queratina doncs t'ho allisa i t'ho deixa més maco. Ah. Visca la queratina, companys. Visca la queratina. Visca. No, Queratina! Queratina! El públic també, què? El públic, jo crec que ve aquí només un cop flipant. Ja, tio, Que el ho hem de Fricando celebrar. aplaudiu qualsevol merda que diguin Codina. No, Sí. no ens dona pas aquí que aplaudirem qualsevol merda que diguis tu. No Bueno, et però comparis. aplaudim nosaltres per 100.000 oients que hi ha enrere. Toma. Escolta'm una cosa. Quin és el teu filtre d'Instagram preferit? Hosti, tinc dos. Ah, mira! Tinc dos. Ah, Quin? que bo. El Lagos i Oh! el New York. Utilitzo molt el Lagos! Sí o no? Sí, tio! Però i no us mola No em funciona el igual, Melbourne crec jo. blanquet? El Melbourne és aquell blanquet. No. A veure que què diu la sí? Juliana. Tot La Melbourne, Juliana, Juliana? digues. Quin és el teu preferit, Juli? Melbourne. Melbourne, sí? Sí. Sí, Joan? ja. Ja està, que ja he parlat Jo- prou. Jo, Tu, Joan? no és mentida, però no ho sé perquè no acostumo a utilitzar filtres a Instagram. I és veritat, eh? El natural. Sí. És que ja no ve d'aquí. Ja no ve d'aquí. No es pot millorar, no? No té salvació. Molt bé. És que m'agrada més sense filtre. De veritat. És que tu ets penso que el guapo, filtre... així sense Com les filtre. persones, Jo sóc Joan. com sóc, però jo crec que els filtres
A mi no m'aporten res, nois, ho sento. Bueno, però que tenim el New York i el Melbourne, que en un El moment New York donat- va- Van bé. Lagos A també. partir d'ara ho apunto. Escolta, per exemple, si ara ens féssim una foto, podries editar-la com tu l'edites, a veure si quedem guapos o no? I tant, i tant. Fem-ho Tens amb el el teu telèfon? mòbil? Sí. tinc el Amb el teu, mòbil. clar, tu tens les teves aplicacions i Sí, coses. ens hem de fer un selfie ara i es faci un editar-ho selfie, ara. Clar, que ho editi ràpid, això sí, una mica... Normalment ho passo per dues aplicacions. Sí? Sí. Ui, És a dir, ui, ui, què ui, fem ui. servir per editar les fotos? Ara, Ara. Oye, Siri, temporizador Oigo en qué puedo ayudarte. Vaya, parece que no he oído. Sí? 45 segundos. Hòstia, pobre tio. Hòstia. Va, no, però ha de fer la foto i tot. El temporizador a 40. Espavila! Va, doncs va, fot-li. No, home, però en 45 segons ni li carrega el mòbil. Això és pitjor que el Grand Prix, Falta la vaquilla. Molt, Vinga, va, vinga, fem va. un selfie, vinga, va. Un, dos, tres, Espanya! Molt bé. Ja està. Molt bé, Vale. vinga, va, ara com la... Vinga, va, Et queden 25 segons, company. Aviam, és que és molt A veure. complicat amb 45. Complicat. Bueno, podíem gravar com va editant això? Mira, espera, que li Vull dir, moc més això. Exacte, Li vull dir, fico que així. a veure com edita un instagramer, un model, les seves fotografies a Instagram. Bueno, podem posar una mica de música d'atenció, si us plau? Hòstia, per fer-ho encara més tètric. D'atenció no, sinó d'atenció. Molt bé, Però mira. és com de ciència ficció, no? Com... O sigui, estem Que bo que veient és el ara Carlos, mateix com està editant aquesta foto. A veure si queda bé també. Vull dir, està a l'alarma. No. Bueno, no, li donem temps. Donem-li pròrroga, donem-li Li donem una mica pròrroga, de temps, pobre. encara tenim una miqueta. Escolta, i una pregunta. Home, no el distreguis, criatura. Estàs estudiant una carrera, no? Sí. Ja és un model avançat. No, Vull dir, explica'ns què estàs clar, estudiant, també. Explica, mentrestant, no? exacte, explica'ns que estudies. Pues bueno, estic estudiant publicitat. Quantes, molt bé. Home, quantes saber-se vegades al vendre. dia et masturbes mirant al mirall? Aquesta no cal que la responguis. És amic meu. Deixa'm protegir, perquè l'he vist... És que l'he No vist respondrà, dubtant. no respondrà. L'he vist amb cara de... Pues mira, Bueno. si són Sí, 5 sí. minuts mirant-me, són 5 És minuts que- masturbant-me. Clar, Et l'he queden, vist... no. et queden 15 segons i ho hem duplicat, avui. Va, Has de ja fer un està, minut. ja està. Deixa'l. Què deixa'l? No, Aquí, a la conquesta és un espai de pim-pam, pim-pam. No, pim-pam, vam tirar un petardo, ja, no, Ja, sí, ja, que ja, ja. pam-pam-pum. Ja ho veureu la setmana que ve, companys. Crec que la tenim. Sí, a veure Tenim. com queda la foto. Ah, doncs mira, no ha quedat malament. Ei, Mira, no ha quedat malament. Mira, el A veure, Suri fot el un bon zoom. zoom. Escolta, doncs envia-li a l'Abram, ens l'envies a Heu vist la nosaltres. meva cara? Bueno, doncs... Oh, és maca. És que el Xula. model- He fet dos. És fortíssima la a meva veure, cara, Molt bé, fort aplaudiment Sí. per aquesta edició en menys de 2 minuts. Ole! Què has utilitzat, Melbourne o New York? No, ara he utilitzat el USCO, és una altra aplicació. Oh! Suri, no sé si pots fer zoom a la cara del Joan. És aquí a l'esquerra. Oh, no, és que per és- post, ho ficarem per post. Bueno, per ficarem això. per post, però la Ficarem cara del per Joan post, és va. aquí. Escolta, ara parlàvem de fotografies, lògicament volem veure la teva foto del DNI. Tothom queda al lleig de la foto de DNI. Tu Tens el també, DNI aquí? Cert. Tranquil, pixelarem les dades i tot. No ho El tens? tinc al vestidor. Vale, ho El podem vestidor. ficar en post, El també. Ho podem ficar per post, també. Sí. 1, La 2, foto de 3, DNI. pam! Ara, com que nosaltres no la veiem, tu què en dius? Estàs guapo també la foto del DNI? Sí. No. No? No! No. I És que què va passar? No ho sé. És que són Va ser molt incompatibles, raro, eh? va ser molt estrany, no ho sé. I et reconeixes o dius, quién es ese hombre? No, home, sí. Ah, vale. És odiós. I escolta'm una cosa, a veure, un senyor que aparenta tenir 200 anys, una persona que desgrava i un bon Jan amb un trau, 200 anys, fill de podríem ser, a cada cama, podríem ser models? A les 3. Desgrava, Joan? Sí. Una mica, per Home, això em per tenen què aquí. creu que es diu la conquesta? Volíem dir la lisiada, però... Sí, jo crec que molt sí, jo crec que despectiu. sí, eh? Sí, o sigui, clar, Hem de ficar tot això. a veure, si hi ha models gordos, també poden haver-hi models amb una bellesa peculiar, com la teva, Bram. Models que a traus. És que avui Per m'esteu cremes. fotent una d'hòstia, tots Ja, tres. ja, l'adjectiu aquest de peculiar fot una Sí. por sempre. Sí, hi ha gent, periodistes com Iñaki Gabilondo, i després estàs tu a BTV. Però per què aneu dient això de BTV constantment? Perquè ens tio? pagui BTV. No, ho estem dient per tu. Ai, estic agafant Perquè un fred, eh? si diem Sisplau. BTV bastantes vegades, així aconseguim pues, que l'audiència Que segueixin BTV al Twitter. incrementi de forma exponencial, perquè si us miren 0 persones, que us en miri una més, pues, Ens ja. miren més gent que els teus vídeos, Joan. Ni de conya. Què t'hi va? A que et El que porto vulguis. BTV. El Ara que sortim vulguis. a BTV. Vale. Va, escolta'm, una altra pregunteta amb l'Àlex d'aquestes bones. Va, Va, fes-li ella. una Ah, jo? Clar, tio. Quina? Foli, tu està ella, fes-me-la. la que portava Ara fa m'ha parada. estat ella, va. Sí, La que portava fa que parada. portava l'estona dient, li preguntaré. fes-me-la. li preguntaré. Ara pregunta-li. Va, Quina? ara vas i Estic. li pregunto. Ara, en sèrio, que no sé quina Ara- és. No és jo, tampoc. Estava, Sí, pensava te la que dic, era te la algun dic. recurs. A veure...
No, això... No, que dic que és un primo ell, perquè no, t'estem vacilant, perquè sabem que no t'han quedat més al guió. Que no hi ha més preguntes. Ja vull dir que s'havia és- acabat, havies Clar. d'acomiadar. Ah, no, i ja era ho com sé, un- però estàveu parlant d'altres coses que ara et dic, acaba l'entrevista, tu pots quedar, no S'ha de quedar, preocupis. o sigui, t'has de quedar amb Sí. nosaltres a comentar una mica. Ara ve la secció de merda, que és la de l'Abram, anem al Poc se'n parla.